Valls comença a fer olor de festes desanals. Ja s'ha iniciat el compte enrere perquè el 28 de gener s'inaugurin aquestes celebracions tan especials per a la ciutat. Els encarregats d'inaugurar el comptador han estat nens i nenes de Valls nascuts durant la darrera edició de les festes l'any 2011. I es nota que a la capital de l'Alt Camp hi ha ganes de desanals perquè desenes de persones s'han aplegat per gaudir d'aquest acte. A partir d'ara es començaran a desgranar els actes que formaran part del programa. Hem començat a explicar mica en mica la feina de les diferents comissions, això s'intensificarà molt durant les properes setmanes, sobretot amb la presentació, que jo crec que és el més important, del conjunt de la programació, que és el que jo crec que tota la ciutat espera, i també una mica el marcador té també aquesta voluntat de començar ja que la ciutat respiri desanals al 100%, durant aquests 100 dies que vindran ho veurem plenament i per tant, mica en mica anirem explicant una programació que crec que serà important i que serà destacada i que valdrà la pena, i sobretot després d'aquest any de gràcia i d'espera que ens hem hagut de donar. El que sí sabem és que es vol aconseguir que siguin les desanals més populars i accessibles, i també les més feministes. Els actes que organitzem, si més no des de la nostra comissió, tindran una participació femenina molt elevada, perquè no per una qüestió de quotes ni per una qüestió de falsa hipocresia, sinó perquè s'han de visibilitzar igual que es visibilitzen els homes i s'han de visibilitzar les dones. Un acte que va tenir doble estrena, la del marcador i la inauguració de la remodelació de la Font de la Manxa, que precisament es va estrenar durant les desanals del 71. 3, 2, 1, que s'encengui la font! Dues vallenques i un vallenc nascuts durant les festes desanals del 1971 han estat els encarregats d'encendre aquesta nova font ornamental de la Manxa. I és que va ser justament durant les festes de l'any 71 quan es va inaugurar aquesta instal·lació que ara, després d'anys en desús, l'Ajuntament de Valls ha volgut recuperar. Es manté la seva estructura original en forma de trèvol i ara, a més, s'hi ha afegit una nova instal·lació de llums LED i fins a 19 brolladors que fan de l'aigua tot un espectacle.